Vaig acabar el llibre a l'any 1988-89 i sí que moltes coses han canviat a Barcelona, però hi ha capítols del llibre que tracta de la història de la ciutat, per exemple, de la guerra civil a Barcelona, o de la vida de Picasso a Barcelona, o de la vida de Miró a Barcelona, o de la vida de Gaudí a Barcelona. I entre aquests capítols sí que hi ha capítols que tracten de la vida quotidiana de la ciutat dels anys, per exemple, anys 80. Però per això és una barreja d'història i de coses quotidianes. Quan jo vaig venir a Barcelona l'any 1975, Miró també vivia a la ciutat, o venia des de Mallorca, de tant en tant a la ciutat, però l'obra també, l'obra gràfica i l'obra de pintura de Miró, per mi és tan especial, és un miracle, molt més que Gaudí, molt més que Picasso. El Mercat de Sant Antoni. Hi ha moments quan estàs ahí, quan cap canvis, és que és tot com era. O, per exemple, si tu estàs al Liceu i si fan una òpera de Wagner i tots els catalans estan ahí mirant el Wagner, podries pensar un moment de fa 100 anys, o 150 anys, o 20 anys. El que ha canviat més que res és el turisme. És que això, la Rambla, per exemple, la paraula la Rambla, quan dius la família podria passar per la Rambla per la nit o el diumenge, això no passa ara. La ciutat de Barcelona sempre anava canviant. Cada generació, per exemple, sempre venia grups d'immigrants buscant una vida millor a la ciutat. Després d'una generació, ells també arriben a ser catalans o gent de Barcelona, però cada generació la ciutat va anar canviant.